consellers. Bona tarda. Donem inici, disculpin el petit retard, donem inici a aquesta sessió extraordinària i urgent del Consell Plenari. En primer lloc, com pertoca en una sessió extraordinària i urgent, hauríem de ratificar la urgència de la sessió. Sobre la ratificació de l'urgència, volen intervenir o la votem i a posteriori fem explicació de vot, com vulguin. Intervenció prèvia? Doncs, grups que desitgen intervenir de manera prèvia a la ratificació de l'urgència, la senyora Laia Estrada té la paraula. Gràcies, alcalde. Avui vostès pretenen que aprovem definitivament aquest projecte bàsic d'organització de l'any mediterrani, dels Jocs Mediterranis 2017. Saben perfectament quina és la postura de la CUP, no ens hem mogut. I bé, si l'aprovació inicial es votava coincidint amb la primera renúncia empresarial per construir el Palau d'Esports, l'aprovació definitiva es vota coincidint amb una segona renúncia que ha obligat a la Generalitat a proposar deixar sense efecte l'adjudicació del Palau d'Esports als Jocs i iniciar un nou procés per trobar una solució per tirar endavant l'execució d'aquest equipament. Hi ha hagut reunions, no sabem el contingut d'aquestes reunions, però vostès ens demanen que votem l'urgència i que votem aquesta aprovació definitiva del projecte d'organització de l'Anella Mediterrània. Per si això fos poc, una de les persones que havia estat al capdavant del seu projecte estrella en el seu inici, el que va ser president executiu de la candidatura 2017 i que fins i tot va fer un peregrinatge de 100 quilòmetres fins al santuari de la Verge de Montserrat, per tal que Tarragona fos seu olímpica, fos seu organitzadora dels Jocs Mediterranis, el senyor Mario Rigau, tot just fa una setmana afirmava en relació als Jocs que les coses sortirien malament o molt malament. Vostès, consellers, conselleres del PSC, s'han entestat en tirar endavant aquest projecte que nosaltres considerem que és un projecte desastrós i ho fan amb la inestimable ajuda dels seus socis de govern i sembla que part de l'oposició hagi renunciat a la seva capacitat per tal d'intentar frenar, com a mínim, aquest malbaratament de recursos públics i bé, i sembla que s'hagin oblidat d'allò que deien en campanya electoral. I es parla d'actuar amb responsabilitat, però per nosaltres no hi ha res més irresponsable que tirar endavant un projecte que s'ha condemnat al fracàs i que l'únic llegat del qual serà un nou endeutament que hipotecarà les arques públiques a canvi de no sabem què. La darrera vegada que vam estar en aquest saló de plens, el senyor Fernández valorava el suport popular d'una proposta relacionada amb el preu dels pàrquings de la ciutat que proposava Convergència i Unió i feia aquesta valoració del suport popular en base al nombre de vots obtinguts per les formacions polítiques que havien defensat aquesta proposta en campanya electoral i nosaltres ens preguntem si aquest argument només serveix pel preu dels pàrquings, és a dir, aquest argument no serveix per valorar el suport que tenen els Jocs Mediterranis. És que interessa obviar que si fem el recompte de vots aconseguits per totes les formacions que qüestionàvem la viabilitat de tirar endavant aquests Jocs Mediterranis, resulta que superàvem en nombre el que havien obtingut les úniques dues formacions que en el seu dia en campanya electoral donaven suport als Jocs Mediterranis, que eren només el Partit Popular i el Partit Socialista, és a dir, quan valorem el suport popular només serveix per algunes propostes i no per unes altres. A hores d'ara, senyors, els Jocs Mediterranis són una gran presa de pèl, però és que el problema és que no és una cosa nova. El senyor Rigó també afirmava en l'entrevista de la setmana passada que quan van fer el dossier de la candidatura ho van fer, i cito textualment, pensant que tot aquell gran projecte s'hauria de canviar, que no es podria realitzar, que estava fet per guanyar, per aconseguir ser seu dels Jocs 2017, però que després s'havia de modificar, i afegia que s'ha confiat tot a la improvisació, a la inspiració de les persones que es van posar al capdavant de tot això, amb la qual cosa nosaltres hi coincidim des de la CUP, però és que a més hi afegim que s'ha confiat tot a la providència i a la fe que les coses sortiran bé. Però és que amb els diners públics no podem jugar, no podem confiar en la improvisació i molt menys amb els actes de fe. Mirin, avui en dia no sabem quants llocs de feina generaran, quines infraestructures quedaran després de l'esdeveniment esportiu, quina repercussió econòmica tindrà per la ciutat i alhora desconeixem d'on sortiran els diners que havien de provenir dels patrocinis privats, que encara no s'han recaptat, que no es recaptaran i bé, i el que veiem és que vostès ens venen fum bàsicament d'un projecte que s'ensorra. I insistim, es tracta d'una gran presa de pèl, que vostès ja sabien des de fa temps, vostès sabien, per exemple, que l'Estat espanyol no finançaria aquest esdeveniment esportiu i ho sabien des del passat 18 de setembre del 2012, quan el senyor Miguel Cardenal ja va dir al Senat que la possibilitat que el govern de Madrid financés competicions internacionals previstes a l'Estat espanyol pels propers anys era molt escassa.
Però vostès, el mes de setembre passat, quan el senyor Cardenal afirmava que Madrid no estava al cas del projecte des de feia 2 anys, vostès amagaven el cap sota l'ala en lloc de donar la cara i teatralitzaven una gran indignació, un gran desconcert pels diners que no arribaven de Madrid i que vostès ja sabien que no anaven a arribar a Madrid. I en canvi, a la Generalitat, vostès li exigeixen que faci una inversió de 12 milions d'euros, gran part dels quals anirà per a la construcció del Palau d'Esports i que la resta es destinarà a la construcció del pavelló Sant Jordi. I bé, si comencem per aquest segon, veiem que es tracta d'un pavelló que un cop acabats els jocs diuen que es transformarà en un complex poliesportiu de primer nivell amb equipaments per totes les edats, però no sabem si per totes les butxaques. No sabem si el conjunt de la població tarragonina podrà beneficiar-se d'aquest equipament perquè dependrà dels preus. I només sabem del cert que podrà fer-ho l'alumnat de la URB, però en un moment en el que els fills i filles de la classe treballadora estan siguent expulsades de les universitats justament per la imposició del model 3+2 que hem discutit diverses vegades en aquest plenari. I bé, per nosaltres, on vostès viveuen les virtuts de la col·laboració públic-privada, nosaltres el que veiem és el xollo de la col·laboració públic-privada. La part pública posa els diners i la part privada explota l'equipament. I si parlem del Palau d'Esports, la situació actual doncs, no pot ser més dramàtica. Després que la segona empresa hagi renunciat a desenvolupar les obres per una suposada inviabilitat econòmica, ens enfrontem a la possibilitat que ara toqui incrementar el pressupost destinat a aquest equipament. I vostès es renten les mans, fan la pataleta, tornen a teatralitzar una gran indignació i cobreixen la vergonya d'estar fent el ridícul amb una actitud bàsicament de victimisme. Mirin, nosaltres els demanem que no tinguin pilotes fora, que tot plegat forma part d'aquesta gran improvisació amb la que treballa la Fundació Tarragona 2017, i els demanem que si volen que votem una urgència, en tot cas siguin conscients que el que és urgent de veritat és replantejar tot aquest projecte, perquè malgrat que vostès els hi facin molta il·lusió, el que no podem fer és jugar amb els diners públics de la ciutadania. Per tant, votarem que no a l'urgència. Bé, doncs passem a votar l'urgència d'aquesta sessió. Senyor secretari, com procedir a la votació? Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Abstenció. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. No. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Per tant, s'aprova l'urgència per 23 vots a favor, 2 vots en contra i una abstenció. Grups que desitgen... Grups que desitgen intervenir en aquest debat, després del debat. Senyora Sentista, la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Entenc que en aquest punt estàvem votant l'urgència del plenari, per tant l'explicació de vots sobre el contingut, l'acord del ple ja la faré en el seu moment. Pel que fa a l'urgència, justifico l'abstenció. Estem en un moment en què, sí, és evident que s'ha convertit en una cosa urgent, però és una cosa que s'ha convertit en urgent perquè estem una miqueta justos de terminis, perquè clar, estem votant sobre el projecte d'urbanització de l'anella mediterrània i de fet el primer calendari amb el qual treballàvem contemplava que les obres havien de començar el segon trimestre del 2015. És veritat que després hi va haver una adaptació que ho vam posar cap al primer trimestre del 2016, però que, bueno, que la cosa ja comença a ser urgent, perquè anem molt i molt justos de termini. En aquest sentit, no es pot obviar que és urgent, per això no he votat en contra, però també haurem de reconèixer que aquesta urgència és una urgència d'alguna manera sobrevinguda, perquè és una qüestió que si les coses haguessin anat en el seu calendari, en el seu temps, ja hauríem d'haver tractat amb anterioritat, amb prou anterioritat. Més intervencions d'explicació de vot? Sí, el senyor Alejandro Fernández, sí, té la paraula. Moltíssimes gràcies. Només per preguntar als membres de la CUP si la persona que s'ha adreçat de manera tan educada a aquest plenari és membre de la CUP, perquè l'he vist sovint a les fotografies de les assemblees que fan vostès, concretament al costat de la senyora Estrada. Si és tan amable de respondre. Gràcies. No és militant de la CUP, és una persona que participa de diversos moviments socials de la ciutat, però no és militant de la CUP. Molt bé. Passem al punt 2.1.1. que és aprovar definitivament el projecte bàsic d'urbanització de l'anella mediterrània dels Jocs del Mediterrani 2017 i resolució de les al·legacions presentades. En fase de debat, vol intervenir algú? La senyora Maia Estrada té la paraula.
Bé, gràcies, alcalde. Avui tenim una nova oportunitat per redreçar aquest despropòsit. Nosaltres manifestem que l'obstinació en tirar endavant un projecte que fa aigua es posa de manifest que vostès prioritzen els interessos del partit per davant dels interessos de la ciutadania. Pensem que hi ha hagut diverses ocasions que haurien possibilitat fer marxa enrere o donar-li una sortida digna en aquests jocs i que s'ha desaprofitat. Van desaprofitar l'oportunitat que els oferia la nova composició de l'Ajuntament, van desaprofitar l'oportunitat que els van proporcionar des de la CUP i Esquerra quan els vam suggerir que posessin en mans de la ciutadania la decisió de tirar o no endavant a aquests jocs mediterranis, i ara entenem que es presenta una nova oportunitat per acceptar la crua realitat, que s'han acabat les vaques grasses, que hi ha prioritats clares a la ciutat i que no passen per construir nous equipaments esportius. I això és el que nosaltres plantegem. Nosaltres el que els demanem és que renunciïn a tirar endavant aquests jocs mediterranis o que com a mínim renunciïn a hipotecar amb un nou deute a la ciutadania i per tant que facin l'esdeveniment amb el que ja tenim a la ciutat. Avui en dia considerem que és del tot absurd que la principal inversió que fa la Generalitat a la nostra ciutat sigui per construir un palau d'esports. Pensem que aquesta no és en cap cas la necessitat prioritària que tenim a casa nostra i pensem que cal que fem servir aquests diners per aquelles coses que realment són importants. És a dir, per acabar amb els barracons que tenim a la nostra ciutat, per rehabilitar totes les infraestructures educatives, per millorar el nostre hospital públic Joan 23, per dignificar els diferents barris que tenim a la ciutat. Aquestes són les qüestions que veritablement pensem que són prioritaris i que es podrien, doncs, bueno, aquests diners es podrien destinar a totes aquestes qüestions. Que la Generalitat de Catalunya, governada per Junts pel Sí en ple procés d'independència, avali una competició internacional en la que les seleccions catalanes no hi podran participar, per nosaltres és una contradicció en tota regla. Ara bé, que la principal reclamació que li fem des de Tarragona a la Generalitat sigui que destini 12 milions d'euros per construir dos pavellons esportius, més el sobrecost derivat de fer una nova licitació, per nosaltres això és una obscenitat. Per tot plegat, nosaltres no votarem a favor del projecte d'urbanització de l'Anella Mediterrània, que pensem que hauria de ser bàsicament un projecte més auster de zona verda que quedés als barris de Can Clar i de Bonavista, i que pensem que hauria d'incorporar les al·legacions que la FAB s'ha molestat en redactar i que estan relacionades sobretot amb la importància d'incorporar vegetació autòctona i plantes que no siguin xeròfites, que no requereixin un elevat consum d'aigua per la situació climàtica que tenim. I bé, nosaltres no ens estendrem, els hi volem recordar, com ja vam dir en anterior plenari urgent, que la CUP estem d'acord amb treballar per crear llocs de treball, amb treballar per cohesionar la ciutat i ens trobaran al seu costat per aconseguir-ho. Però, francament, estem del tot convençudes que per assolir aquests objectius no cal fer uns jocs mediterranis que fan aigües en un mar d'incerteses. La creació d'ocupació, ho hem dit moltes vegades, no la podem fer generant llocs de treball estables i dignes en tasques que són veritablement necessàries a la ciutat. Millores urbanístiques i rehabilitacions d'edificis i espais públics, salvaguardant el medi ambient, tenint cura dels espais naturals o avançant amb la sobirania alimentària i energètica, socialitzant les tasques de cura, proporcionant més llars d'infants a la ciutat, proporcionant més centres de dia, proporcionant més residències per la gent gran. Són exemples, són uns pocs exemples que podríem permetre generar ocupació via cooperatives, via municipalitzacions, via l'aposta per l'economia social i solidària, i en quant a la cohesió de la ciutat, doncs ho podem fer amb un replantejament del que és la política urbanística que no respongui a interessos mercantils, que consisteixi en millorar doncs la política de mobilitat o apostant de manera valenta per una política cultural integradora i popular. D'aquesta manera podem cohesionar la ciutat. Vostès van fer una carta pública on manifestaven que esperaven que s'actués amb el màxim rigor i eficàcia pel bé del prestigi de la ciutat, el territori i el país. Nosaltres hi estem totalment d'acord, però per nosaltres això es materialitza tocant de peus a terra, afrontant la situació real que tenim i que evidencia dia a dia que els jocs no s'han de fer i que si es fan no es poden fer endeutant novament a la població per construir equipaments que no direm que no necessitem, però sí que no són la prioritat. I en aquesta carta vostès també ens emplaçaven a totes les forces polítiques del consistori a actuar amb la màxima lleialtat institucional en benefici de la imatge de la ciutat, i nosaltres els diem que nosaltres en tot cas actuarem amb lleialtat al poble, amb independència de si ens van votar o no, senyor Fernández, que ens ho deia a l'anterior plenari urgent. Nosaltres seguim sense tenir la diagnosi de la ciutat,
diagnòstic es va dir que es faria en aquesta legislatura, però és evident que les principals necessitats de les classes populars tarragonines no es solucionen amb aquests jocs mediterranis, i les classes populars no vivim només a Can Clar o a Bonavista, als barris de Ponent. Les classes populars som el conjunt de la població que no tenim en les nostres mans la propietat dels mitjans de producció. Les classes populars som la gent que no es lucrem amb l'explotació d'altres persones. Les classes populars som la gent que no extraiem un benefici de l'especulació financera. Les classes populars som la gran majoria de la població, i les nostres necessitats fonamentals, que són habitatge digne, treball estable, un accés a una sanitat i a una educació dignes i de qualitat i universal, ni estan garantides ni estan fomentades amb aquests jocs mediterranis. Per tot plegat, insistim un cop més, renunciïn a tirar-los endavant, i si els tiren endavant, no ens hipotequin i no ens condemnin a més polítiques deutocràtiques i austericides. Gràcies. La senyora Sentit, no, en explicació de vot, el senyor Pau Ricomà té la paraula. Moltes gràcies, alcalde. Nosaltres, el nostre grup, Esquerra Republicana, més Moviment Democràtic Català, ens abstindrem en aprovació final del projecte d'organització de l'Illa Mediterrània. Som plenament conscients que el nostre vot tindrà cap incidència en el resultat global de la votació, però volem aprofitar l'ocasió una vegada més per reclamar la seva atenció, l'atenció de l'equip de govern. Ens preocupa i molt el llegat dels Jocs del Mediterrani. Ens preocupa que no sigui positiu. Ens preocupa, i a tot vegades ho hem dit, el pla d'inversions, però encara ens preocupa més el pla operatiu. Confiat en mans de les aportacions privades, que estan molt lluny dels resultats previstos. Els mesos passen, no s'assignen nous patrocinis, i els calendaris no es compleixen pràcticament en cap dels objectius fixats. Avui ens trobem encara, a aquestes alçades, aprovant el projecte definitiu de l'utilització de l'anella verda, absolutament fora de calendari, i encara tenim pendent l'aprovació, o encara tenim més endarrerida, perdó, el desenvolupament del pla parcial 10, que com saben vostès, hi haurà de passar una carretera amb terres rotondes, que encara no hem més retrasats. Per tant, el calendari el portem, jo diria, de manera preocupadament retrasada. Sobre el finançament estem com fa 9 mesos, finançament del pla operatiu. Fa 9 mesos parlaven de 8 milions i escaig d'aportacions privades, i ara estem encara en 8 milions i escaig d'aportacions signades. Recordem que el pla operatiu preveia que el 30 de juny del 2015, o sigui fa 9 mesos, hi haguessin 20 milions de patrocinis captats. O sigui, portem 12 milions de retras i 9 mesos de retard. Estem a 22 milions de l'objectiu fixat. Tenim davant un problema enorme, i aquest problema no el solucionarem ignorant-lo. Demà torna a visitar-nos el Comitè Internacional dels Jocs del Mediterrani amb el senyor Amar Haddadi al capdavant. I nosaltres volem demanar-los una cosa molt sincerament. Sinceris amb ell. Expliqui la situació real, inclosa la deslleialtat de l'Estat espanyol i del Consell Consultiu de Deportes. Més evident encara si es posa en comparació amb els esforços de la Diputació de Tarragona i de la Generalitat de Catalunya. L'Estat espanyol no només no ens ajuda amb els jocs, sinó que farà negoci amb el IVA i amb altres impostos. Abandonin els plantejaments delirants que podem trobar al pla operatiu de juliol de 2015. Allí parlen d'un impacte econòmic de 862 milions d'euros. 862 milions d'euros. Parlen de la creació d'11.550 llocs de treball. Parlen d'una generació d'ingressos públics per impacte fiscal de 130 milions d'euros. Això són les comptes del gran capitan. Tot això no s'aguanta per enlloc. Sobre aquests números irreals no es pot construir res que surti bé. Li demanem que agafin de la mà el senyor Haddadi, i si vol l'acompanyarem, i li digui la veritat, li digui l'estat actual de la situació, i que s'ha de fer un replantejament radical dels jocs. Digue-li que o es deixa fer els jocs que ens podem permetre, o que ho deixi córrer. Més fa fer uns jocs amb menys disciplines, on hi hagi, òbviament, l'atletisme i la natació són imprescindibles, i d'altres, però uns jocs que puguem fer, que la ciutadania no vegi com una amenaça, que uns jocs que la gent vegi com una hipoteca de futur. Potser d'aquesta manera trobarem el suport popular que ara els jocs no tenen. Reflexionin, sisplau. Demà potser tindrà l'última oportunitat de fer un cop de volant i de no anar directes al precipici. Siguin valents.
I dir-li al senyor Gadi les coses com són, no com s'agradaria a vostès que fossin. Només d'aquesta manera, amb sinceritat, podem sortir-nos-en a més o més brillantor d'aquest laberint. Res més, gràcies. Creus que desitgen intervenir en la fase de debat? Sí, ja. Gràcies, senyor alcalde. Aquest és el quart o cinquè ple que ja estem parlant del tema dels Jocs del Mediterrani. No vull tornar a explicar, però si cal ho tornarem a fer. Nosaltres érem escèptics, teníem els nostres dubtes, però en aquesta vida jo crec que s'ha de ser coherent. Nosaltres vam mirar el projecte, vam parlar infinitat de vegades com han fet la resta de grups, i nosaltres sí que vam arribar a la convicció de que era millor per la ciutat en aquest moment fer els Jocs que no fer-los. Per què? Perquè sí que és veritat que hi ha una inversió per part de l'Ajuntament. Hi ha un préstec de 12 milions d'euros que, no oblidem, es va demanar quan molts de nosaltres no estàvem encara en aquest plenari abans de les eleccions, i la resta d'inversió ve de, per exemple, Diputació, uns 9 milions que, no oblidem, no van tots cap a Tarragona, se'n beneficien poblacions de la nostra província. Això em sembla una bona idea, no s'escapa que és un bon sistema perquè la Diputació posi diners, dir no només ens beneficiem nosaltres. A ningú se li escapa i és hàbil, perfecte. També l'Estat no ha donat tot el que s'havia demanat, nosaltres no hi érem, òbviament, en aquestes negociacions, no sabem si realment van assegurar els 15 milions, no ho sé, sí que donen 3,5 o 3,4 milions, i ens trobem amb la Generalitat de Catalunya, que també fa una inversió d'uns 11 milions, que no oblidem. Aquest pavelló no és culpa del govern de l'Ajuntament de Tarragona. Per una vegada, i això ho dic tot de broma, òbviament, no tot és culpa seva, que amb Kennedy no va tindre res a veure. El cas és que és cosa d'ells, la licitació no és culpa de l'Ajuntament de Tarragona, i ho hem de dir, quan una cosa és certa, és certa. Aquesta quantia que vam posar per aquest concurs no era potser correcta. Si hi ha dues empreses i és un cas inèdit que dues adjudicatàries diuen no és viable econòmicament, potser és que no ho és i és culpa de la Generalitat, i estem convençuts que ajudaran. Altre tema és els arguments que es donen, per exemple, des del grup de la CUP, de que, per exemple, això sembla que si es fan els Jocs ja no es farà la connexió o vertebració de la ciutat, ja no s'invertirà en els col·legis, ja no s'invertirà en lluitar perquè siguem una capital sanitària, que no tinguem, per exemple, lluites com el tema de les ambulàncies. Jo crec que no té res a veure en aquest cas. Ni serà la panacea per tots els problemes del Joc Mediterrani, i tampoc serà la caja de Pandora que obrirem i que serà un desastre i no hi haurà inversió en la resta de temàtiques que importen a la ciutadania. Ho creiem sincerament. I ho creiem perquè al final moltes vegades els polítics ho fem, parlem de la gent com si coneguéssim a tota la gent. I això de les classes populars és un terme, jo no em faré com el company i dels vots, no ho crec que no està bé, hi ha gent que potser no et vota, però sí que podria ser d'un dels... Però, per exemple, parlar que classes populars és gent que no fa explotació d'altres persones, a mi em genera dubtes de dir, per exemple, una persona que té un bar i té dues persones treballant, ja no és classe popular perquè té dues persones treballant. Home, és que això de classe popular jo no ho entenc. Jo, sincerament, jo no ho entenc. Al final, d'aquest tracte, aquest plenari és d'una cosa que ja hem votat en diferents parts del procés, moltes vegades, i és l'última passa. Nosaltres votarem que sí, perquè creiem que és el que hem estat votant fins ara, creiem i esperem que quan això comenci a rodar i quan la gent vegi que ja s'està construint, la gent agafi més ganes d'aquest projecte. Jo crec que els grans esdeveniments olímpics o esportius d'aquest tipus, fins que no s'han començat a posar pedres, doncs la gent ho veu com algo molt etèric, molt metafísic, i no s'acaba d'animar, no? I al final hi ha dues opcions a la vida: o lluitar, encara que a vegades sembli que no tot està de cara, que és l'opció que nosaltres hem escollit, o baixar els braços. Nosaltres, en aquest cas, com li he dit, lluitarem per intentar ajudar en allò que podem, fins i tot a Madrid, i que es facin aquests Jocs. Passem a votació, doncs. Si no hi ha més intervencions en la fase de debat, aquest punt 2.1, senyor secretari. Grup Municipal d'Iniciativa, Esquerra Unida. No. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. No. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Abstenció. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Per tant, s'aprova per 19 vots a favor, 3 vots en contra i 4 abstencions.
Grups que desitgen intervenir en explicació de vot que no hagin intervingut abans, per tant, la senyora Sentís té la paraula. Primer el senyor Prats té la paraula. O al revés, és que ja no... Sí, com, tal com es recomana el senyor secretari, sí. Senyora Sentís té la paraula. No, amb l'ordre que es produeix la votació, quin és? Primera iniciativa. Primera iniciativa, doncs. Senyora Sentís té la paraula. Parlarem de l'ordre de la votació, perquè no hi estic d'acord, però ja en parlarem en un altre moment, perquè ara del que estem parlant tampoc és dels jocs sí o no, així en general, estem parlant de l'organització de l'Anella, que de fet és la part dels jocs que li pertoca la pagar, construir a l'Ajuntament de Tarragona, que anem una miqueta justos de termini, però que a lo millor dins de tot és la cosa més certa de totes les coses que tenim fins ara dels jocs, amb la qual cosa ens podem trobar amb una Anella urbanitzada però sense Palau d'Esports i sense centre aquàtic, el centre aquàtic perquè no se'n sap res, i el Palau d'Esports perquè bueno, fins ara el que hem tingut són dues empreses que han renunciat, i a mi no m'interessa saber de qui és la culpa, però en tot cas a mi sí que em preocupa saber si les empreses quan es presenten amb una licitació no es miren el projecte, perquè quan fan una oferta econòmica jo suposo que s'han de mirar com a mínim el projecte executiu per saber què estan licitant, i que diguin després que no els surten els números, doncs com els fan? Se suposa que en saben de fer números. En tot cas, això el que fa és acumular incerteses sobre un projecte que ja n'arrossega unes quantes. Les incerteses sobre si tindrem els equipaments a temps i si els tindrem tots, les incerteses també sobre el pressupost operatiu, que evidentment no té els diners en aquest moment que hauria de tenir, incerteses sobre el termini, que anem justíssims, però justíssims de termini, fins a un punt que ja és molt i molt arriscat, i les incerteses sobre el debat, que són unes incerteses que ja fa temps que n'hem parlat. Unes incerteses que el que estan d'alguna manera posant de manifest és que estem parlant d'un projecte que es va fer en un moment determinat, amb unes expectatives determinades i amb un context determinat. I haurem de reconèixer que tot ha canviat molt des d'aquell moment. Ha canviat molt i estaven testats en tirar endavant una cosa que es va pensar en un moment molt diferent de l'actual, en molts sentits. Mentrestant hem tingut una crisi econòmica brutal, moltes coses han canviat. Allò que pensava, que en un moment donat alguns podien pensar que era una bona idea i que podia deixar el llegat, ara és molt discutible fins a quin punt aquest llegat realment serà un llegat o serà un deute, i fins i tot si arribarem a temps de poder-ho fer. Hi ha incerteses també que depenen de la situació en què estan les diferents administracions que havien de portar diners als jocs. Estem amb governs més o menys provisionals a tot arreu, cosa que tot fa que sigui molt més incert. Però a banda d'aquestes incerteses o aquestes coses que han canviat i que fan que en aquest moment estiguem en un context absolutament diferent del que hi havia en el començament quan es va començar a parlar d'aquest tema, a banda de les incerteses que ens afecten més des d'aquí, les locals, com acabarà això, si tindrem els diners, si estarem dins del termini, si ens deixarà un llegat o ens deixarà un deute, etc. Si mirem una miqueta més cap amunt, fem una mirada cap a la Mediterrània, que estem parlant de jocs del Mediterrani, haurem de reconèixer també que la situació política i sociopolítica de la Mediterrània ara mateix és molt i molt diferent i molt pitjor que la que hi havia en el moment de projectar aquests jocs. És fins i tot la mateixa Mediterrània la que ha canviat. Però és que estem parlant d'una Mediterrània que en aquests moments hi ha països que estan en guerra, amb una situació realment molt, molt, molt complicada, i això, senyors, també afecta la viabilitat del joc i l'oportunitat dels jocs, i ho hauríem de tenir en compte. En tot cas, el que tenim són incerteses sobre incerteses, amb una mena de voluntat de voler tirar endavant un projecte simplement perquè en un moment donat semblava una bona idea, quan estem en un context molt diferent. I perdoni, ara mateix dir que no, renunciar, jo sé que porta costos, sé que té costos, sé que comporta pèrdues, i tant que comporta pèrdues, en sóc molt conscient, però crec que tirar endavant també comporta riscos, i el que s'ha de fer és una valoració de què et surt més a compte. Fins ara hem perdut, però podem perdre més.
I jo crec que quan estàs en una situació d'aquest tipus, el que val no és ser optimista, dir que hem de remar tots junts i creure que, bueno, que amb l'optimisme i estar plegats i la força de la voluntat i aquestes coses se solucionen problemes que són problemes reals i objectius. És que no funciona així. El que necessites són coses tangibles, el que necessites són certeses per tirar endavant i ara mateix no les tenim. I realment, en una situació d'aquest tipus, l'optimisme pot ser una virtut, però en una situació d'aquest tipus, i quan el que estàs administrant no és el teu propi patrimoni, sinó que estàs administrant el patrimoni de tots i estàs jugant amb el que són diners de tots, jo crec que més val passar-se de prudents que d'optimistes. I és el que demano des de fa molt de temps, prudència en aquest tema. El senyor Prats té la paraula. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Jo seré breu perquè acostumo a ser breu, però no, com que soc l'últim grup que m'he incorporat, no vull tampoc afegir més temps al que és el desenvolupament del ple. Miri, des d'Unió Democràtica de Catalunya, vostè li consta que fa molt de temps que discretament, hem treballat per bé dels jocs des de Barcelona, des de Madrid, quan tenim representació a Madrid també, i des de Tarragona en el moment que ens ha calgut donar el benepit per Tarragona, hem cregut que ho havíem de fer. Mai n'hem fet una bandera política d'això, mai n'hem fet cap ostentació, creiem i creiem que és necessari per la ciutat, i el que no és de rebut és que cada dos per tres estem reunint-nos aquí en un ple repetint el mateix mantra que per respecte a la ciutadania ja hauríem de saber que saben els nostres posicionaments i que per tant no tampoc podem faltar la seva intel·ligència. Avui discutim l'urbanització i aprovem o no aprovem l'urbanització de l'anella mediterrània. L'altre ja ho tenim sabut. Qui vol treballar, ha treballat i seguirà treballant. I qui no vol treballar, que s'assegui al banc del Sinofós i que continuï rondinant, que és el que el paguen. Gràcies, senyor Prats. Té la paraula el senyor Balló. Sí, moltes gràcies. Bé, des del grup de Convergència i Unió, doncs la nostra posició no diferent de l'última vegada. Nosaltres hem votat que sí amb aquesta proposta d'urbanització de l'anella mediterrània perquè considerem que ho tenim que fer. Insistíem segurament en paraules i en posicionaments que anteriorment, perquè la major part de les coses que s'han dit aquí, doncs les han dit altres vegades, i és de que estem en un moment molt complex, molt difícil, és el que diu, el que deia el Paul Graham, doncs el Valle de la Muerte, no? És aquell moment en el que has de prendre decisions de si continues o no continues, si vas o no vas. És la diferència entre l'èxit i el fracàs, és entre sortir-se'n o no sortir-se'n. És així. Clar, segurament una posició fàcil és entrar en la indefinició, doncs, no, és respectable políticament, però des del grup de Convergència i Unió considerem que aquests jocs no tenen volta enrere. Una altra cosa és que quan toqui, doncs es mostrem crítics, que diguem el que tinguem que dir, però ningú ens podrà retreure que sempre que ha fet falta la nostra posició, el nostre recolzament, els han donat. Per tant, nosaltres hem votat que sí en aquests jocs, considerem que l'equip de govern té molta feina pel davant, haurà de governar molts problemes, nosaltres ajudarem en tot allò que faci falta, però insistirem en que els recursos i el suport de les diferents administracions són essencials fins a la data. En tots els problemes que hagi pogut haver, la Generalitat ha estat un gran soci, ho és, amb totes les problemàtiques que hi puguin haver, la Diputació també, i nosaltres som crítics amb el Govern Central perquè doncs, les seves aportacions són minces, estan parlant de 3,4 milions d'euros, segurament quan es faci el recompte, això va penjat del tema de les quinieles, de les puguin ser menys diners d'aquestos, dels 3,4, però insistim i insistirem en que el Govern Central s'ha de comprometre d'una manera molt més decidida de la que ha fet. Fins ara. Gràcies. Gràcies, senyor Balló. Té la paraula el senyor Alejandro Fernández. Moltíssimes gràcies, president. Bé, de manera telegràfica, cinc idees molt ràpides. Primera, per quarta vegada consecutiva s'aprova amb una majoria qualificada assumptes relacionats amb els jocs mediterranis. És la quarta votació, 20 de 26 regidors, per tant jo crec que en termes democràtics d'escons,
del que sigui, queda clarament definit que estem davant d'un projecte amb tota la legitimitat democràtica i el recolzament a les urnes i en aquest plenari. Dos, per tant, agrair evidentment als grups polítics que s'han comportat amb responsabilitat. Amb tota la bona voluntat, el senyor Viñuales intentava esbrinar en què consisteix el concepte aquest de classes populars. No malbarati massa esforços. Bàsicament, ha d'anar a qualsevol manual marxista i veure en què consisteix. En essència, classes populars són el senyor que ens ha cridat xoriços i explotadors i la resta som els explotadors i els xoriços. O sigui que no cal esforçar-se massa, és el concepte de la vida i de la política que tenen. Tres, la posició dels contraris als Jocs Mediterranis és extraordinàriament còmoda, perquè parteix de la manca d'assumpció de qualsevol responsabilitat. Si surten malament, aixecaran el dit i diran jo ja ho deia, si surten bé, ningú no s'hi demanarà responsabilitats, tampoc nosaltres. Estarem contents en termes de ciutat i no assenyalarem a ningú el mal dit perquè la ciutat haurà sortit guanyant. Per tant, és la posició més còmoda. És, de fet, la típica posició, ho deia el senyor Prats, de rondinaire. Hi ha el rondinaire de tota la vida, és una figura molt catalana, molt nostrada, i vostès fan de rondinaires, efectivament. Ho ha trobat molt bé el senyor Prats, que és un gran savi de la cultura popular catalana i coneix el personatge de l'auca de cadascú. Quart, diu Esquerra Republicana de Catalunya textualment que amb aquests números irreals no es construeix res i demanem realisme. Resulta sorprenent venint d'algú que diu que en 15 mesos Catalunya serà independent. Això és realista, oi? Siguin menys utòpics amb l'altra història i una miqueta més solucionats amb els temes de ciutat. Ja tenim molt clar que a vostès només els preocupa la independència, però siguin una mica patriotes de Tarragona també. És l'únic que els demano. I cinquè, nosaltres mantenim la confiança en el govern de Catalunya i en el govern d'Espanya. Ho dic perquè darrerament hi ha hagut alguna picabaralla, però en termes, quan parlem d'un projecte de ciutat, i jo ara parlo personalment, l'única vegada que he parlat després de l'afer del pavelló ha sigut a Tarragona Ràdio, on vaig traslladar la confiança en la Generalitat de Catalunya. I vam demanar el mateix que deia el comunicat, un comunicat suau, en el que demanàvem diligència i eficàcia, que és el mateix que demanem al govern d'Espanya. Els dos, el mateix, perquè a l'hora de la veritat tots dos tenen dificultats i les estan vivint, però tots dos volen ajudar i s'està treballant, perquè ara toca mullar-se. Hi ha dues opcions, o de rondinaire o de mullar-se, i alguns hem decidit mullar-nos. I per tant cal teixir complicitats, cal teixir complicitats en un projecte de ciutat, perquè no teixir complicitats porta l'aïllament, i Tarragona és tot menys aïllament. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Intervinc jo pel meu grup. En primer lloc els he de dir que el futur és dels valents. El futur és dels valents. El futur no és de la gent que s'arronsa a les primeres dificultats. És agosarat, és optimisme compulsiu, no ho sé. Qualifiquen-ho vostès el dia de l'acabament dels Jocs del Mediterrani el mes de juliol de l'any vinent. Jo n'estic convençut que es faran i que seran un èxit. És evident que el model de jocs no és el mateix que vam plantejar en el 2006-2007 i és evident que els recursos ni d'aquest país ni de cap altre són els que eren en aquell moment. Però miri, la ciutat de Tarragona, el nostre país, Catalunya i l'estat espanyol ens hem compromès a celebrar uns jocs. Ens hem conjuramentat a que siguin un èxit, perdoneu, i la província de Tarragona a través de la Diputació. I així és com serà. Amb totes les dificultats? Clar que sí. L'altre dia els invitava a que repassin hemeroteca dels mesos i anys previs al 92. Els recomano, encara que la majoria serà en anglès, que repassin hemeroteca dels mesos previs a Londres, als Jocs de Londres. Els recomano que passin a hemeroteca d'Almeria 2005 amb tota la successió de dimissions i de canvis que hi van haver en el seu moment. I avui dia els Jocs d'Almeria són una referència pel Comitè Internacional dels Jocs Mediterranis. Quan un es compromet a nivell internacional i posa el nom de la seva ciutat i el seu país damunt de la taula, un el que ha de fer és vèncer les dificultats i tirar endavant. Evidentment, sense prendre mal.
Em sorprèn que avui dia el senyor Mario Regau sigui un criteri d'autoritat i una gran cita i un gran assessor de la CUP. En fi, suposo que les seves raons tindran per utilitzar-ho com a veu autoritzada. Jo no em mullaria gaire, en tot cas, un petit consell, si em volen escoltar. Mirin, estic cansat que diguin que els Jocs del Mediterrani deixaran aquesta ciutat endeutada. Això és mentida. És mentida. La ciutat de Tarragona ha demanat un crèdit de 12 milions d'euros, però cada any amortitza 15 de deute. Per tant, després d'haver invertit més de 300 milions d'euros públics en els darrers 9 anys, arribarem al final d'aquest mandat amb menys endeutament, inclosos aquests 12 milions, del que vam començar en el 2007. Per tant, és mentida que els Jocs del Mediterrani deixaran endeutar aquesta ciutat. Mentida. Per 4 o 5 vegades ho he dit. Amortitzem 15 cada any, deixarem menys endeutament certificat per la intervenció del que vam trobar i, a més, aquests 12 milions ens permetran que altres administracions inverteixin una part aproximadament equivalent. Per tant, el que invertim amb resultats d'inversió i esforç d'altres administracions és enormement positiu i rendible, si és que es pot dir així. Però és que mirin, no només el Comitè Internacional és perfectament conscient de la situació que vivim com a país. Ho saben, demà ho sabran, i no els hi hem ocultat en cap moment ni les dificultats, ni les il·lusions, ni les possibilitats. Jo demà, justament, de manera bastant improvisada, a les 11, dos quarts de 12, he de ser davant del Comitè Internacional per explicar-los-hi. I els hi explicaré, a més, donarem la cara junt amb la gent del Comitè Espanyol i junt amb la gent d'altres representacions públiques. I no tenim cap inconvenient a reconèixer-ho. Crec que en aquell moment, malgrat les dificultats de tenir un govern en funcions, malgrat les dificultats de l'adjudicació del pavelló, malgrat totes les dificultats, tots estem remant en la mateixa direcció. I agraeixo especialment que només s'hagin produït 3 vots negatius de 27, una novena part, que són legítims, que són legítims, però 3 de 27. Aquest és el suport que en aquesta institució, però en el conjunt de la ciutat, té aquest projecte. I finalment, en aquest moment de la Mediterrània, i cregui'm que sé el que dic, són més importants que mai aquests jocs, perquè hi ha poques oportunitats de ponts, de contacte, de cordialitat, de cordura i de diàleg en un Mediterrani que efectivament està molt pitjor que fa 9-10 anys i que pot acabar encara pitjor del que està en aquest moment. I escenaris com aquests, de la cultura i dels esports i de la cultura, donen uns ponts de diàleg, de concòrdia i de pau que probablement cap altre esdeveniment podrà donar ni ara ni en un futur immediat. Que països rics, entre cometes, com els europeus, participem de tu a tu en països que ho estan passant tremendament malament, no és una oportunitat a menys tenir. Jo diria que tot el contrari. Tarragona hauria de sentir-se i se sent orgullosa de ser ponts de cultura, ponts de religions, ponts de diàleg i ponts de llengües. I aquest també és un llegat que els Jocs del Mediterrani deixarà. Intangible, sí. Segurament això no es posarà la medalla a ningú, probablement. Però és una oportunitat pel diàleg i per la concòrdia i no la pensem desaprofitar. S'aixeca la sessió.